La segona edició de l'Everest Trail Race va proclamar guanyadora Núria Piques. Aquesta bergadana, que és nascuda a Manresa i viu actualment a Berga, porta un any impressionant en el panorama esportiu, ja que a més d'aconseguir la primera posició en aquesta cursa, es va proclamar campiona de duatló de muntanya i marató d'alta muntanya. També va guanyar la Cavalls de Vent, una de les més dures del territori català. Piques, de 36 anys, ja ha demostrat ser una de les dones més fortes a la muntanya, vencent en totes les 6 etapes de la Everest Trail Race, que transcorre per territori nepalí a l'Himàlaia, al costat de l'Everest. Home, molt contenta i a la vegada cansadíssima, perquè no m'esperava que fos tan exigent, però la veritat és que ha valgut molt la pena. Un marc incomparable amb l'Everest darrere i tot el companyerisme de la gent ha sigut brutal. Realment és inigualable. Estic molt contenta d'haver estat, d'haver format part d'aquesta segona edició de l'Everest i a tornar-hi, perquè realment val la pena. Realment amb moltes ganes de que les companyes que he anat trobant durant aquest campionat del món d'Ultra Trails puguin formar part d'aquesta cursa, perquè realment seria espectacular, no?, que formessin part d'aquesta gran carrera. Piques, a més, té el costum de creuar la línia de meta amb una estelada a la mà, un fet insòlit en el món esportiu. Segons diu, de petita, al pujar algunes muntanyes solia clavar l'estelada al cim. Ara aquesta referència continua per fer saber al món la problemàtica del nostre país. La cursa va ser guanyada en la categoria masculina per Lama Sherpa.